Hola a tothom! Com podeu veure, esta temàtica és més gran i les temàtiques es aniran fent més grans. Per començar, tindríem aquesta illa amb la dona descansant a l'hamaca, aquest home menjant un gelat i el pescador que està pescant. I després tindríem un noi que està practicant amb el seu caiac. Aquí tindríem el buzo que està mirant l'estrella a la roca. Marxant cap aquí tindríem el pescador que està pescant i la gavina que es vol menjar els peixos que ha pescat. Cap aquí tindríem una altra illeta de la platja amb una dona descansant i el nen jugant a la sorra. Després tindríem la dona amb la moto d'aigua i l'home amb la planxa de surf. I espero que us hagi agradat molt este vídeo i si us ha agradat deixeu un fort like i subscriviu-vos al canal per més contingut com este. Adeu!